vull aprofitar l'oportunitat de donar-vos les gràcies per la vostra presència avui aquí en aquesta nova edició del Fòrum Econòmic, que té la voluntat de continuar mantenint aquest espai de relació estable entre les administracions i el teixit productiu de la nostra ciutat. El canvi climàtic és fonamental que hi hagi una conscienciació social i, per tant, és bàsic que tothom sapiguem que això no és un desig a futur, sinó que és la nostra vida d'avui. I no només això, sinó que és el futur dels nostres fills, filles, nets, netes. Hem d'acceptar que aquesta calor inacceptable que tenim a principis del mes de juny està aquí i seguirà, i que el mes d'agost en farà més. Per tant, ja ho veiem en el cap, no? I que això no passarà aquest any, sinó que seguirà passant els pròxims anys i que això canviarà la nostra vida. Es un imperativo categórico, ¿no? Es una necesidad existencial porque si no somos capaces de frenarlo, no es concebible la civilización en la que hemos vivido, en la que vivimos. L'agenda urbana és donar resposta a una pregunta, és què podem fer els municipis per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible d'aquí al 2030.